Quan ara fa un any i mig vaig rebre la invitació de la Comissió del Centenari de Futbol a Tàrrega de formar part de la redacció d'aquest llibre, no vaig dubtar ni un sol moment en acceptar. Doncs era una ocasió única per poder explicar i deixar constància dels meus coneixements del futbol local després de tants anys de dedicació i seguiment del mateix. En aquest grup de persones que van rebre l'encàrrec de fer el llibre, cadascun d'ells tenia una parcel·la a ocupar dins de l'organigrama que ens van plantejar amb la finalitat d'obtindre el millor resultat. Què suposa que t'hagin convidat per presentar el llibre dels 100 anys de futbol a Tàrrega? Home, és una satisfacció, que forma part també de la història de la ciutat, d'aquests 100 anys de futbol aquí a Tàrrega, és una satisfacció i un orgull. A més, sabem que aquest any, fa 2 anys, m'han posat al camp el meu nom, imagina't, una cosa que mai hagués imaginat i era impensable, i una de les il·lusions més grans que pugui tenir ja com a persona i com a professional. Però sempre has dit que abans de retirar-te t'agradaria tornar a Tàrrega. Continues dient el mateix, que continues ratificant? Sí, el que passa que ja no serà a nivell professional, sinó serà a nivell ja més d'amateur, de passar l'estona, però sí m'agradaria acabar aquí a Tàrrega i és on vaig començar, no? Seria també un broche d'oro a la carrera i el que sí, no me jugaria els partits de casa, però els de fora em podrien dir de tot. Però, bueno, en plan, sí, ja saps que quan vas en aquests camps i escoltes de tot i a vegades és pitjor, no sentiu, però bueno, és igual, en plan de diversió sí m'agradaria i sí que estaria bé. Almenys jugar algun partit d'aquí a Tàrrega conforme poso punt i final a la carrera. Ets un afortunat, Joan, t'ho dic perquè has estat campió del món. Afortunat és poc, és que no sé si hi ha alguna altra paraula després de fortunat, perquè era totalment impensable tot el que m'ha rodat amb aquesta llarga carrera esportiva i no sé quina és la paraula adequada, però afortunat crec que és poc el que m'ha passat al món del futbol.